Companys, si sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull. Companys, si coneixeu el peu de les sirenes, jo l'aniria a veure i si un trist... Estem parlant de fa més de 50 anys, hi ha un grupet de nois de 14 anys que es queden sense escola perquè s'ha acabat la vida escolar i algú els diu que ara toca anar a treballar però no hi ha res previst. 7 famílies s'ajunten i decideixen ells ser els protagonistes del seu projecte laboral. I d'això en diuen taller escola, que no deixa de ser un paradigma d'indefinició. Taller perquè toca treballar, escola perquè no en sabem, ningú ens n'ha ensenyat i deduïm que primer n'haurem d'aprendre. Nosaltres hem fet un gran esforç en tot això que es diu de reinventar-se, flexibilitzar-se i, en fi, un compromís amb el territori i la gent de supervivència. Hem de tenir la valentia i el coratge de fer discriminacions positives, és a dir, si no hi ha diners per tot i per tots, i això és evident, hem de fixar on és la línia vermella, perquè hi ha persones en les quals no podem deixar penjades, és a dir, si no hi ha diners per tots, almenys per algú, per aquell que ho necessita, sí que han d'haver aquells mínims. I si no ho tenim clar on està aquesta línia vermella, podem trencar coses que no tenen recanvi. I hem dit el que volíem. Ara volem sentir que tots els nostres representants, els polítics i els institucionals, ens diguin, mirant-nos a la cara, això sí que no, que hi ha una ratlla vermella que no passarem. Plovia aquell dia perquè tinc ganes que plogues. Sortia ella de casa perquè tinc ganes que sortis. Tenia jo un paraigües perquè tinc ganes de tenir. Què hem de fer? Si gràcies a la resiliència de les famílies que es van atrevir a treure el fill de casa quan en aquell moment que tothom se'l mirava i cridava l'atenció i semblava que no poguessin sortir de casa, hem sortit i hem ocupat molts espais. I gràcies a l'associacionisme familiar hem ocupat molts espais. Si gràcies a l'associacionisme familiar, a la complicitat amb patrocinadors, voluntaris, sobretot voluntaris, administracions públiques, hem arribat fins aquí. Ara, per arribar al sostre, si és que n'hi ha, necessitem la complicitat del teixit esportiu de veritat. I a la que sumes això, el dinamisme de l'economia social, més la xarxa associativa familiar, més la potència esportiva, home, doncs Catalunya, amb Special Olympics, som una referència mundial de veritat. La plana olímpica dels Jocs Special Olympics Barcelona-Calella 2014 ja il·lumina la pista del pavelló. Francesc Martínez de Foix i Llorenç, promotor de serveis socials, per l'impuls d'iniciatives per a la inserció social, laboral i esportiva de les persones amb disminució psíquica. És president de la Federació Catalana d'Esports per a Disminuïts Psíquics i vicepresident d'Especials Olímpics Catalunya. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va dormir mai no està... Un país on el meu germà, que és una persona amb discapacitat que ve d'esport tota la vida, pugui fer tantes coses, és un país millor per tots. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. És així, és així com m'agrada a mi i no em sabria dir res més, res més.